Podeu veure els nostres monuments com surten del seu almacén fort. Bueno, pues és una manera immillorable de promocionar el producte de proximitat i posar la carxofa a una altura culinària que a mi, sincerament, em sorprèn. He vist combinacions absolutament inversemblants de la carxofa i crec que quan tot un poble treballa des de totes les vessants per a enaltir un producte és la millor manera de posar el poble i el producte en valor. La veritat és que ho he viscut amb moltíssima alegria perquè penso que tots ho enyoràvem, però a banda a mi m'ha impressionat i m'ha agradat molt l'ambient que hi ha hagut al poble, la participació, que han sortit tots al carrer, no sé, des del sopar fins a la torrà fins avui, per exemple la demostració que estan havent, m'està pareixent impressionant. Vull dir, penso que han fet molt bona feina i es nota la il·lusió i es nota el treball que tots han fet. Vull dir, estic molt contenta. La veritat és que dels anys que feia que no veníem, ara hem vist un avanç important també en l'organització, donen molt més gust encara que abans de vindre. És un dia per estar al carrer, per estar la gent, i la veritat és que sorprèn sempre la versatilitat que té la carxofa cada dia més i el gran treball que fan els restauradors i restauradores del poble, no? I aquesta imaginació per a fer noves receptes, cada any te sorprenen en noves, i la veritat és que és un dia que val la pena vindre i per això, per a veure que qualsevol producte amb molta imaginació pot fer plats sorprenents. Sempre estem veient que el sector primari i l'agricultura és un sector que mai ho té de cara, no? Especialment el sector valencià. I front a això veiem com en Benicarló i com amb la carxofa pots trencar aquestes dinàmiques, no estar únicament queixant-nos de lo mal que és a tot, sinó posar imaginació. La carxofa de Benicarló, gràcies a aquest esforç del poble de Benicarló, dels llauradors i llauradores de Benicarló, és un producte ja conegut en tot l'estat. És una marca de qualitat. I front a això, front a una agricultura que va retrocés, veiem com en Benicarló se pot viure de l'agricultura. Fa falta professionalització, fa falta creure-se que se pot fer. Ja, avui dia, qui no coneix una carxofa de Benicarló? Qui no coneix els productes del camp de Benicarló? Quanta gent treballa en el camp de Benicarló? Això s'ha fet també amb innovació i creure's que realment l'agricultura té futur. I és la mostra d'això, que si ens posem en sèrio, si anem a un pla professional i sabem vendre el nostre producte, hi ha mercat de sobre.